Germanats que vivien a l'Àfrica, a Guinea, eren molt pobres. A casa seva no estaven rajolats, no tenien rentadora ni rentaplats, ni jocs, ni podien anar a escola tampoc. Però s'estimaven. El germà major, Ibrahima, la gran il·lusió era poder fer feina perquè el petit pogués anar a escola, que era una llumbrera. Ell tenia 5 anys i ajudava sa mare en tot el que podia. Cuidant ses vaques, rentava sa roba, anava a cercar aigua del pou, era germà major i havia de fer tot quan podia. Així i tot, cada dia se'n recordava de donar gràcies per aquella família que tenia. Son pare no vivia amb ells. S'havia d'anar a un altre país a fer feina. Però tots som matrimonis de cinc. Sí. Quan hi trajim el matrimonis de cinc, son pare va dir, Ibrahima, a les més grans has de venir a ajudar-me. Adéu, mamà. Adéu, germana. I se'n va anar a viure amb les dones. Son pare venia a sabates amb una taula de l'hora una carretera. Era son pare, no estava malament, anava moltes de casa seua. Però mentre que era son pare, va trobar un amic. Es deia Mutar. Era religiós, com ell creia en Déu. L'ajudava. Si tenia gana, li atracava menjar. Inclús, mira que son pare venia a sabata, però son pare li deies que si t'ets adona tu no te podem vendre, no tindran doblers. Mutar li va regalar les sabates, perquè estigués content. Ibrahima, com que no havia anat a escola, no sabia escriure. Mutar li va escriure una carta i la van enviar a sa mare perquè tingués notícies. Ibrahima donava gràcies per aquell amic que havia trobat. Quina sort que tenia. Quan tenia 13 anys, un dematí, son pare no em va despertar. Son pare cada dematí em despertava. Diu, com és que el papà avui no m'ha despertat? Va anar a dir, papà, papà. I son pare no dorm res. Rima, el papà teu estava molt malalt i s'ha mort. Plorava no tenir son pare, només tenia 13 anys. És que 13 anys és molt jove. Què podia fer? És que no tenia doblers, 4 sabates que li quedaven. Però així que va venir un vasí, llavors li va dir, Ibrahima, no passis pena, jo no som ric, però puc donar una petita part. I després se va atracar un altre, i li va atracar un altre. I entre tots els vasins van fer una col·lecta perquè l'Ibrahima tingués prou doblers per pagar un bus i tornar amb sa mare. Va fer tot el camí. Quina alegria quan se van trobar. Mamà, que estic molt content. Però sa mare va veure que en Ibrahima li amagava cosa i xerrant se'n va donar compte que son pare s'havia mort. Sa mare es va posar a plorar. Ibrahima, quan va veure el germana, va pensar: ara sí que no tenim esperança. Una casa sense pare a l'Àfrica no té doblers i no té futur. Però sa mare li va dir, no te desanimis, jo vendré dues vaques i així tu te'n podràs anar més enfora a cercar feina. I així va ser. Ibrahima va agafar un camió i se'n va anar enfora. Aquell guineà que va conèixer li va donar feina d'aprenent de camioner. Posava oli, inflar rodes. La veritat era una bona persona, li donava menjar, roba i família. Dormia a casa seua, dormia damunt d'una estora, però tenia una casa. Ibrahima et sentia afortunat. Tenies oportunitat d'aprendre un ofici. Donava gràcies perquè li semblava que sa vida l'afavoria.
Però un dia li van telefonar. Ibrahima, ta mare està molt malalta. Ui, ven cap allà tot d'una. Se'n va tornant al poble i la va carregar a Becoll 9 quilòmetres fins a l'hospital. Sa mare el necessita i ell com a germà major compleix. Queda a casa, cuida sa mare, renta roba, fas dinar, du germà a escola, se'n cuida de ses germanes, fa tot quan pot. A vegades necessiten coses, però com que són pobres no ho poden comprar. Així i tot, ell cada dia segueix donant gràcies perquè té una família unida, amb ganes de viure. Quan sa mare va estar bé al cap de 2 anys, va tornar a agafar un camió i se'n va anar a fer d'aprenent de mecànic. Però aquells anys no va poder enviar doblers perquè només li pagaven el menjar. Així que el germà petit se'n va anar cap a Líbia. Un dia sa mare li va telefonar i li va dir: Ibrahima, germanat, se n'ha anat molt en fora. Ni Ibrahima va dir: no te preocupis, mamà, jo el aniré a cercar. Va deixar sa feina i se'n va anar a cercar-lo. Va agafar un bus i un altre, però va arribar a un punt que se li van acabar els doblers. No podia seguir avançant. Només li quedava l'opció de caminar. Caminant per la carretera, un camioner li va oferir de pujar en el seu camió de bestiar. Bueno, no era un transport ideal allà entre cabres i bens, però ell donava gràcies de que així s'evitava unes passes. Amali va anar en camió de Bamako fins a Gao, ja enmig del desert. Els hi va pagar el passatge i ja li van dir que el durien a Líbia, però el van enganar. En tots de Líbia el van deixar amullat enmig del desert fins que va veure el campament que es de Talanda, una presó amb un mur en forma de cercle que tenia una altura com de 2 pisos. El primer dia li van prendre tots els doblers i el DNI se va quedar sense papers. Sortir d'aquí només hi havia 3 opcions. Una, que vingués un senyor ric que volia un esclau a casa seva i que el comprés. Però ni Braima no tenia sort i ningú el volia comprar a ell. La segona opció era que els de sa família de casa teva enviar molts de doblers i te traguessin, però ja sabem que ni Braima a casa seva era pobre i no tenia doblers. I la tercera opció era fugir. Ell va fer molt de temps allà dins. Passa que un dia va conèixer allà dins. Va conèixer un amic i es vespre es va tothom dormir fent un plat. Feien un plat. I així ho va fer. Un dia, de nit, quan tothom dormia, van pujar la muralla, que era més alta que 2 pisos, 2 cases. Ah! Pum! I es van tirar. Com que era dona. Com que era dona. Van caure. Aquella dona que era de nit, però era calenta. I van començar a córrer i córrer. Són les sabates, però no les sabates, anaven pel barat. Van començar a córrer i córrer, que mates, ajudeu-me. Que se vol dir, Ibrahima? Gràcies. Gràcies, Déu, per aquestes cames que m'has donat i m'ajuden a córrer en aquest moment que tant ens necessit. Va començar a caminar, caminar, caminar molt ràpid. Tota sa nit. El cor li fot. Tenia molt de poc els homes en ses metralladores a la perseguici. I caminant, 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 i així que va ser gent normal. Bum, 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 bum. Ai, no venen a cercar. Tenia una por. I així que aquella moto es va aturar de vora i ella li diu: tu on vas? I li diu: mira, vull caminar, vinc a la Líbia, perquè el germà meu, avui, i m'han dit que és allà. Diu: i tu què te penses que hi arribaràs, creu? Vinga, puja, puja que te trecaré un bocinat, que m'ha de pas. I el va pujar. I en sa moto el va trecar un bocinat més. I Ibrahim anava ferrat darrere d'aquell senyor que el manava, que encara tremolava de susto. I ho va anar molt madurar. I dins ell pensava: ai, menys mal que sempre cal gent que m'ajuda. I així va ser. Aquest home amb sa moto el va trecar més a sa frontera. Inclús, quan el va fer de ballar de sa moto, li va donar un bocat d'aigua i una coseta de menjar que duia per allà. I li va dir: mira, has de caminar per aquí. I arribarà un punt que veuràs quan vols barril, si serà que ets arribat. Així és que ni l'imàs, en sa il·lusió que li havia donat sa moto, va seguir caminant, caminant, fins que va veure lluny
Que ja ve per Geli, Eugènia. Però quan va arribar allà, a ses portes, el primer que va fer quan va arribar a ses portes va ser una gràcia, perquè ja havia arribat i ha trobat en Llum. I allà s'ha trobat, oh, que com una trepitja, era un missioner. Però i sa porta li va dir, estimat, vine, entra. Ni Brahim a casa i no sabia ni què deia. Estava entre nerviós, content, alegre, trist. El va deixar entrar, li va donar aigua, li va donar menjar i li va donar un llit per dormir. Va passar la nit allà i es matí, quan es va aixecar, no sabia quantes hores havia dormit. Tenia les cames impelades de caminar, d'aquests llargs viatges que havia fet, i el missioner li va dir, avant, no pots seguir caminant, jo ho sé, que vols arribar. Te propòs, te dono una feina, fas una feina aquí a banda de la carretera i guanyaràs un pot de doblers i podràs pagar un tiquet d'esbús. I així ho va fer. Es va posar a fer feina, de vora la carretera, de manobra. O li donaven 6 euros per cada camió que carregava. No cada camió, no, cada 4 camions, 6 euros. No era molt, però era algo. Va tenir la gran sort de trobar un amic, ni que arriba, com que tenia bon cor, sempre trobava amics. Va trobar un amic i en la nit van dir, que trobes si no anem per amunt, cap al nord, vinga. I es van posar a caminar, caminar, caminar. I van arribar fins aquí, mireu, jo al mar, fins a bord. No? I si no arriba i la nit, i aquí van trobar feina de fer ciment. Es van posar a fer feina. I els vespres dormien damunt el formigó. Amb el seu amic anaven fent camí. Havia arribat l'hora d'agafar el bus una altra vegada i avançar un poc més. Ni Brahima tenia prou doblers per pagar el tiquet, però el seu amic no. No podia deixar tot sol allà. Va treure tot el que tenia. Així tot no va aconseguir replegar prou doblers per pagar el tiquet del seu company. Així va ser que van trobar més gent que, com ells, necessitaven doblers i van organitzar una col·lecta. Entre tots van aconseguir prou per comprar els tiquets i van poder avançar. Ibrahima donava gràcies a que, com a germans, ens han ensenyat a compartir. L'amic li diu, anem-nos cap al G i així serem més a prop d'Europa. No, jo no puc venir, amic. Jo he d'anar a cercar el meu germanat, he d'anar a Líbia. No vagis a Líbia, que és un país perillós. A Líbia hi ha hagut una guerra i els homes van armats, duen metralladores. Però jo hi he d'anar, he de trobar el germanat. Així que se'n va. I després d'un viatge molt llarg, va arribar en el campament del seu germanat. I ens passejava per tot en sa foto. Que l'heu vist, que coneixeu el meu germanat? Ningú el coneixia. Un dia va fugir, però un home pel carrer molt dolent el va trobar i el va tancar. Aquell home tan dolent i el va vendre com a esclau a un home que tenia tot un poliesportiu ple de gallines. Ell havia de menjar i dormir en ses gallines. Quasi no tenia ni puesto per dormir i no podia dormir de tanta renou. Aquell home va deixar la porta oberta i va aconseguir escapar. Quan va escapar, se'n va anar a cercar el germà. Va anar a tots els campaments, però ningú el coneixia. Fins que un bon amic li va dir, Ibrahima, jo sí que el conec. El teu germà dormia amb jo, però el teu germà se'n va anar, va agafar una zodiac i la seva zodiac va naufragar. Ni Ibrahima no s'ho va voler creure i el va seguir cercant. Fins que un altre amic li va dir, Ibrahima, no el cerquis més, no el trobaràs. Es trobava desanimat. Què faria ara? Aquell amic el va escoltar. El li va donar consol. Va plorar amb ell també. Però sobretot el va animar i el va motivar a seguir pambant. Gràcies. Va dir, me'n vaig cap a Argèlia. Va caminar, caminar 6 dies a peu pel desert, fins que va arribar a la frontera. I Algèria va trobar feina una altra vegada de mesclar ciment. Va anar d'un poble a l'altre, d'un poble a l'altre, fins que va arribar al Marroc. Al Marroc s'havia d'amagar en el bosc, perquè si no la policia els tanca la presó. Encara que fes pluja, que fes vent, que fes fred. Un dia va trobar un missioner i Ibrahima li va demanar.
Ovam, com és que jo me passen totes aquestes desgràcies? Per què m'han de passar tantes coses dolentes a jo? Aquell missioner li va fer una explicació i el va fer reflexionar. Ibrahima, en recorda-te'n, dins cada cosa dolenta que t'ha passat, t'has fet més fort i ets estat capaç de trobar aquella llum que t'ha guiat i que t'ha animat a seguir endavant. El missioner li va dir, Ibrahima, he trobat una feina per tu. La feina va començar a estalviar i estalviar fins que va tenir prou doblers per embarcar-se amb una zodiac. A la zodiac els demanen 4.000 euros. Van inflar la zodiac de nit. Els hi van donar una brúixola i van partir. Prest es van trobar més de la mà, però al cap de molta estona van perdre la brúixola, se'ls hi va rompre. I la zòdia va començar a perdre aire. Eren 54 persones. Sentien com la zòdia que es desinflava. Van començar a tenir por. Què farem? Mos morirem aquí enmig de la mà. Ibrahima plorava, tots ploraven. Duen ja més de 3 hores en aquella barca que es anava desinflant. Ibrahima et sentia vençut, trist. Ja pensava inclús que havia arribat la seva hora. S'havia acabat el seu viatge. Així que d'entre la fosca van veure uns llums i van sentir renou. Un helicòpter s'atracava. Tots van començar a cridar. Som aquí! Som aquí! Aquell helicòpter va fer una volta. Una altra volta de muntells, però se'n va anar. Al cap de 40 minuts, de molt en fora van veure en llums i van veure com una barca de color taronja s'atracava a ells. Era una barca d'una ONG, Open Arms. Aquella barca anava acompanyada de l'helicòpter que va tornar de nou a volar de muntells i a poc va ajudar a tots, en ordre, primer els fills, després les dones i després els adults, els homes. I els van treure tots d'aquella barqueta que s'enfonsava i els van salvar.